Es tractaria de desenvolupar un sistema basant en nanopartícules que poden adreçar-se cap a tumors, en aquest cas concret càncer de mama, i nosaltres seríem capaços, en laboratori i amb les primeres proves que hem fet, d'invair aquests tumors i fer-los esclatar, de forma que el tumor desaparegués per l'orina de forma natural, sense afectar cèl·lules sanes. Ara mateix, amb aquest projecte, estaríem recollint totes les dades per poder iniciar la fase preclínica al mes de juny. Si tot surt bé i tenim èxit, doncs al final tindríem un tractament substitutiu de la quimioteràpia i de la radioteràpia amb tots els avantatges que això comporta. És a dir, primer eliminaríem el tumor i segon, no tindríem tots els efectes secundaris que tenen aquestes dues tecnologies actualment. Tot el que estem fent actualment o no existeix o ho estem millorant. En el cas de Total Track, en el cas de Medconflow, que és per l'anestèsia, hem creat un device, o que seria un aparell per intubar i per ventilar, que no existeix, és únic, no hi ha un altre com aquest en el món. I en el cas de Medco Advances és encara més innovador, perquè estem parlant de ciència bàsica. Ara mateix estem amb 16 projectes diferents, projectes que veuran la llum, alguns d'ells en 6 mesos, un any, altres en 3 anys, i potser el més llarg serà el del Nanotrojan Horses, el del càncer, que podríem estar parlant d'entre 5 i 7 anys. Pensem que tot el món de les nanopartícules pot aportar al món aplicat a la medicina molts avantatges. Molts avantatges en quant a diagnòstic, en quant a rapidesa i en quant a tractament d'enfermetats. I aquesta és una aposta d'una empresa que en principi una empresa petita, una empresa que no teníem tecnologia pròpia i que intentem, mitjançant aquesta gran innovació i aquestes noves tecnologies, anar a tot el món buscant aplicacions mèdiques que al fi siguin perquè la gent es recuperi abans, es curi i al final podem estalviar també molts diners a la sanitat pública.